cases feien olor de garrofes i vino vell. Les quadrilles, o camaraes, que feien la colleta de garrofes i la verema, cantaven durant els descansos de les dures faenes, acompanyant-se de guitarres, bandúrries i aguts, i entre estrofa i estrofa, els bramurs prolongats del caragol, tocat per l'encarregat o manxeu, que cridava la gent a retirada. Les camaraes pensen seguir investigant i conservant el magnífic folklore que es van lligar els nostres avantpassats. Avui ens ballaran la jota de Carrers, Arriers, la Carraspera i, com no, la camarà de Vinaròs. Amb tots vostès, les camaraes de Vinaròs.